Hola a tots i a totes, com esteu? Avui anem a acabar el tema de mates, així que anem tots a la pàgina 194 i 195. Anem a fer el comprove el progrés personal. Esteu preparats i preparades? Sí? Vinga, comencem. Compartís la pantalla. Ja la tenim així. Vaig a fer-me un poquetet més gran. Així, val? Me podeu veure un poquet millor? Vinga, com sempre que fem el progrés personal, comencem per posar la data, fixar-se com està escrit 194 i 195 i ara vosaltres llegiu i aneu fent el que sapigueu. Quan acabeu, poseu el vídeo, mireu com ho he fet jo, se ho corregiu, es poseu els unos, els punts i compteu i a veure quina nota treu. Val? Vinga, preparats i preparades? Anem a començar. En la primera activitat. Així vaig a fer un poquet més gran. Dibuixa el repartiment i completa. Repartís en parts iguals 15 palets en 3 bosses. Heu agafat els palets? Sí? Vinga, doncs aneu posant-los a les bolsetes. Jo vaig a fer-ho en dibuixos. A veure. Val. Jo tinc 15 palets i tinc que repartir-los així. Vaig posant 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 i 15. Val? Ja m'he quedat sense palets. Quants palets hi ha en cada bossa? Anem a veure. Contem-los. 1, 2, 3, 4 i 5. Molt bé. Hi ha 5 palets en cada bossa. Què hem fet? 15 l'hem repartit, l'hem dividit, perquè repartir és dividir, entre 3 bosses. I quants palets han eixit en cada una? 5. Recordeu que és superimportant que totes les bosses tinguin el mateix número. Molt bé, ja tenim el primer. Si el teniu bé, un punt. Si el poseu així, un 1. Anem al número 2. Per a calcular el doble d'un número, multiplica el número que heu posat per 2. Ho heu posat bé? Sempre que volem el doble és que tenim més i quan multipliquem tenim més coses. Multipliquem per 2. Aleshores, el doble de 5, 5 per 2, 10. I el doble de 9, 9 per 2, 18. Les manetes, baixem el 2, tenim el 1 i el 8. Per a calcular la meitat d'un número, què cal fer? Dividir, veritat? Dividisc, ai que mal s'escriu, dividisc el número entre els dos puntets, 2. Aleshores, la meitat de 8 és, si el 8 el partisc en 2 parts iguals, tindré 4 i 4. I si el 12 el partisc en 2 parts iguals, tindré 6. Si ho teniu bé, així s'heu guanyat 2 punts. Mireu, un així, un punt així, si teniu tot això bé, un punt així, si teniu tot això bé. Vinga, anem al 3. Completa la taula del 9. Se la sabem superbé. I a més, les manetes, per a què les tenim? Vinga, recordeu que dona igual 9 per 3 que el de baix, que és 2 per 9. Qualsevol número multiplicat per 9 podem fer el truc de les mans. Vinga, 9 per 3, que vosaltres ja l'heu fet i el tindreu bé. 9 per 3, 27. 2 per 9, 18. 9 per 6, manetes, baixa el 6, 50, 4
8 per 9 baix el 8, 72. 9 per 7, 63. 4 per 9 baix el dit 4, 36. 9 per 5, 45. I 9 per 9, 81. Ho tenim? Molt bé. Poseu-vos un altre 1 si ho teniu tot bé. Val? Si heu fallat una, doncs també podeu posar-se un 1, o 2. Vinga, anem a 4. Col·loca els números i calcula les multiplicacions. Vinga. 50. Primer he de col·locar. Com sempre, és superimportant fer-ho bé. Col·locar-ho molt bé. Passem. I ara multipliquem el 8 per 0. 8 per 0, 0. I 8 per 5, 40. Val? Sí? Vinga. Què més? 31, ho col·loque bé, per 9. Ui, me n'ha anat. 9 per 1, 9, i 9 per 3, 27. Vosaltres, millor bona lletra, sabeu que podeu gastar 2 quadres, com este que estic fent jo, perfecte. 61 per 7. Este sí que està així quasi bé, 7 per 1, 7. I 7 per 6, 42. Val, la última. 90 per 9. 9 per 0, 0. 9 per 9, 81. 810. Val? Vos ha eixit bé? Si les teniu totes bé, un 1. Mireu, jo si tinguéreu una mal o dos mal o tres mal, vos aniria comptant soles la que teniu bé. Vosaltres compteu així en general. Si teniu 3 bé, ja teniu el 1. Anem a l'altra pàgina. No guardar. Ja estem així. Llits, dibuixa el camí que seguís el gos i pinta la seva caseta. Us ha agradat el dia dels itineraris? Us agrada aquest tipus d'activitat? Jo crec que sí que us agradarà. L'altre dia que ja el vau fer. Vinga, anem a veure. Així tinc el gosset i així n'hi ha 4 casetes. A veure quina és la seva. Comença el gosset fent 4 passes en aquesta direcció. 1, 2, 3 i 4. 2 cap a dalt. Els teniu així, 2 cap a dalt. 1 i 2. 3 cap a l'altre costat. No sé si em vegeu al revés, crec que sí. Vosaltres feu-ho bé. 3 cap així. Ara, 1 cap a dalt. Cap a dalt. 1. I 6 cap a la dreta. 1, 2, 3. Que no me va més el ratolí. 3, 4, 5 i 6. Aleshores, quina és la seva caseta? Esta és la seva caseta. Aquesta és la que heu de pintar. Val? Si ho teniu bé, què heu de posar-se? Un 1. Molt bé. Anem al de baix. Llits i resol. Ahir Enric va fer 28 empanades de tonyina, com aquestes, i 15 de carn. Avui ha fet el doble d'empanades que ahir. Ui, quanta informació. Anem a anar poquet a poquet. Val? Ahir va fer 28 empanades de tonyina i 15 de carn. Anem a veure quantes va fer ahir, no? Què tindré que fer per a saber quantes va fer totes juntes? Si les poso totes juntes. Sumar. Molt bé. 28 més 15. I aquestes són les que va fer ahir. Totes juntetes. Sumem. 8 i 5, 13. El 1 dalt i el 3 baix. 2 i una 3 i una
4. 43 empanades va fer Ahir. I ara continua dient, avui ha fet el doble d'empanades. El doble, què tenim que fer? Molt bé, multiplicar per 2. Pues ara anem a multiplicar les que va fer ahir, 43, per 2. I sabrem les que ha fet avui. 2 per 3, 6 i 2 per 4, 8. 86. Anem a contestar, contesteu vosaltres així, 86 empanades. Si ho teniu bé, se poseu un 1. Vaig a fer el de baix, a veure què me pregunta, que diu, quantes empanades ha fet en total? Si ahir va fer 86, no, si avui ha fet 86 i ahir 43, quantes ha fet entre ahir i avui? Les enjunte totes, les d'ahir, les d'avui, faig una suma per ací, que no ho veig molt bé, 6 i 3, 9 i 4 i 8, 12. Aleshores, en total, ha fet 129 empanades. Punt. Val? Fàcil o difícil? Conteu-me. Què vos pareix? Jo, com sou tan listos, jo crec que és fàcil. Però no ho sé. Potser vos costa una miqueta fer tantes operacions. Val. És qüestió d'anar poquet a poquet. Anar llegint dades i dir què puc fer jo en aquestes dades. Puc ajuntar i saber quantes ha fet avui? És com si fóreu periodistes, heu de fer moltes preguntes. Val. Per últim, vos demana, com sempre, que conteu. Com vos ha eixit aquest tema? Com vos ha eixit? Sé fer un repartiment en parts iguals, és a dir, sé dividir? A mi, les vostres famílies m'han dit que sí, que esteu fent-ho superbé en rotus i en paperets i en cigronets i en fitxetes i que esteu fent-ho molt bé. Però vosaltres sabreu si heu de pintar de verd, de groc perquè encara no ho teniu clar, o de roig si encara digueu jo no sé repartir, però m'estranya a mi que no sàpiga algú repartir encara. Vinga, després diu calcule el doble i la meitat d'un número. Si se'n recordeu que el doble és per 2 i la meitat dividit entre 2, doncs sí que sabeu fer-ho. Sé calcular multiplicacions de la taula del 9. Segur que sí. I reconec i escric itineraris. Vos així bé la pregunta dels itineraris de dalt i les de l'altre dia? Sí? Vinga. Conteu els punts que vaig a fer-vos un regalet de 2 punts. Perquè direu, ho he fet tot bé i sols tinc 8 punts, Laura. Si voleu arribar a 10, mireu si heu posat la data. Si la teniu, un punt més. I mireu si heu pintat això. Si ho teniu pintat, un altre punt. I ara compteu, i si ho heu fet genial, doncs feu un cor. A veure si jo puc fer-lo. Se feu un cor i es poseu molt contents d'haver treballat i haver acabat un tema. Vinga, fins ací. Un altre dia més. Una besadeta. Adeu.